De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi. A mi em sembla que aquí faria falta que la gent comptés. Quan dius una onza, quan hem de comptar? 3? Hasta 3. Una onza, que són 30 mil·lilitros, pues hay que contar hasta 3. Lluís Fuster, sabem que ara mateix molta gent està atent de tu perquè tens unes patates a les teves mans. Però t'agrairíem que giressis cap aquí. Ara s'ha comptat 3. Què ha de fer ara? Comptar hasta 3. Sonia Raquel. Raquel. Uno. Raquel. Dos. En Fabio sempre destaca per ser generós. Això és un segon. Bé, un segon. Va, con el rato. Sí, sí. Vale, pondremos también media onza de zumo de limón, que es un chorrito de nada. Uno, medio. Y vamos con los otros dos zumos. Serán 3 onzas de zumo de mango. Dos, tres. Me han deixat una bruixa. I la misma cantidad de zumo de piña, 3 onzas. Bien visto. Però tot això ho estàs tirant en un got que no és el got Collins ni és la coctelera. Es la coctelera, pero es que no es la que suelo llevar a la compra. Este es un tipo de coctelera que se llama Boston y que es distinta, se compone de los dos vasos. Es que a la Boston no lleva la compra, a la compra no pasa la compra. Así acá. Ponemos 3 hielitos, como siempre, 3-4 hielos. I ara ve el moment del mambo, que això només ho pot fer ell. Ben fer, només ho pot fer ell. Ara. Això és quan es refreda. Sí. Quan noteu que la coctelera, per si algú no ha sentit encara els còctels d'en Fabio a la secció, quan noteu que la coctelera està freda, és que ja està. I això és el cuc. Quan sale este vago por fuera. Això és el cuc? Sí. Sí, el gusano, això és. Bravo! Para decorar usaremos una carambola, que es una fruta. ¿Y eso os digo carambola? ¿Ens pots explicar quanta gent ha tastat còctels fins que tu has trobat la combinació definitiva que has dit? Això és el còctel de l'Extra Radi. Yo me he bebido muchos, ¿no? Pero bastantes. Pero también es verdad que bebes un poquito y el resto lo tiras. Ya. Per aquí està l'Arnau Marco, que també, que sap molt de vins. Oi que sí, Arnau, això només ho tasteu i poca cosa, sí, sí, eh? Sí. Després ho tireu tot, clar. Sí, sí. Y la verdad es que hemos estado haciendo pruebas las dos últimas semanas con clientela habitual del bar. I ha funcionat molt bé. Explica que ha funcionat perquè hi ha gent que ja ha comprat el còctel de l'Extra Radi. Ja se ha vendido, se han vendido varios Extra Radis ja. Això vol dir que si la gent es queda amb ganes, ho poden provar a casa seva, es pot provar, oi? Pueden provar-lo en sus casas. Però és important que sàpiguen que també poden venir al casete a prendre Extra Radi o qualsevol altre còctel. Así es, efectivamente. Ara és aquell moment que ho tasto? Hombre. Aquell tan sacrificat. Això és el més dur de fer l'Extra Radi, eh? De veritat. Ni seccions, ni mòbils, ni això. Bueno, la missa no és dura. És duríssim, és duríssim. Oi. No mola. Boníssim, com sempre. Ni còctel 500, ni... Perfecte. Teniu ganes de tastar-lo? Sí! Bé, doncs, ara la Laura i...
i en Fabio van treballant, van produint i no t'estalvia. Aquest és el de mostra, només es pot tu mirar. De 4 a 7 de la tarda, Extra Ràdio.